Bon dia i bona hora. Benvinguts a tots els aquí presents a la sala d'actes de Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans i benvinguts a tots els que, companys de la premsa, que ens seguiu a través de mitjans telemàtics. Benvinguts, doncs, a la conferència de premsa de presentació de les novetats que s'incorporen al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans l'any 2021. Volem des de l'Institut d'Estudis Catalans institucionalitzar, establir l'hàbit de fer un cert balanç de les incorporacions de les paraules noves que ara, gràcies a l'accés digital, ja són immediates des de l'aplicació i des del web del DIEC, del Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, i hem triat de fer-ho sempre al voltant del 27 de novembre, dia amunt, dia avall, enguany era dissabte i per tant per això ho fem avui dilluns, per institucionalitzar-ho en honor de la commemoració del dia de Ramon Llull, concretament del beat Ramon Llull, que a ningú se'ns escapa que podríem anomenar-lo el pare de la llengua catalana. Dit això, la conferència de premsa tindrà dues parts. Ara, en primer lloc, donaré la paraula als senyors doctor Josep Martínez i Magí Camps, membres tots dos de la Comissió de Lexicografia, que presideix justament el doctor Josep Martínez. Ells en faran una presentació també visual i conversaran al voltant d'aquestes incorporacions, que són de tot l'any 21, tot i que n'hi ha algunes que ja són actives des del mes de març i unes altres que ho són justament des d'avui, i en la part final, a través tant dels membres de la premsa o de l'Institut d'Estudis Catalans que sou aquí presents ara, podreu sortir, jo moderaré un torn de paraules, si teniu alguna pregunta, alguna qüestió sobre les paraules exposades, i sortiríeu aquí en aquest mateix faristol que jo parlo ara perquè tothom que segueixi la conferència de premsa us pugui veure i sentir, i des del chat del Zoom tothom, els membres dels mitjans de comunicació que tinguin alguna pregunta, alguna qüestió, la poden escriure a través del chat i jo la traslladaré als nostres ponents perquè pugui ser atesa la vostra pregunta. Per tant, sense més dilació, dono la paraula al senyor Magí Camps, que moderarà amb el doctor Martínez aquesta presentació. Magí. Serra, com bé sabeu, també és membre de la secció filològica. Estarà aquí en el centre de dades, atès que en els moments actuals s'imposa molt això de fer-ho a distància, no? I anirà passant les preguntes que tinguem. Bé, deixeu-me fer una petita introducció. Ell ha dit que el doctor Josep Martínez és el president de la Comissió Lexicogràfica. La Comissió Lexicogràfica, la secció filològica, que és l'Acadèmia de la Llengua Catalana, en minúscules, per dir-ho d'alguna manera, perquè no és el nom oficial, però sí que és la descripció, es compon de diverses comissions, la de gramàtica, la d'ortografia, etc. I ell és qui presideix la Comissió Lexicogràfica. En aquesta comissió, que som una quinzena de persones, més o menys, som els que, amb l'ajut de les oficines lexicogràfiques, que coordina Carolina Santamaria, que també la tenim aquí, doncs anem revisant les paraules del diccionari. Les anem revisant, mirem les noves propostes, les oficines lexicogràfiques ens preparen tota la documentació i en fem el debat. Aquest debat es va expandint. Després de la Comissió Lexicogràfica passa al ple de la secció filològica i després passa al ple de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut d'Estudis Catalans es compon de cinc seccions, que són la històrico-arqueològica, la de ciències biològiques, la de ciències i tecnologia, la filològica i la de filosofia i ciències socials. Què vol dir això? Vol dir que des d'aquell nucli dur on les paraules es treballen a fons fins a l'aprovació última, i passa per diversos filtres, aquestes paraules noves i les modificacions de les que ja tenim, passen per diversos filtres fins al punt que al final són supervisades per,
per persones que són especialistes en tots els àmbits del coneixement, no només el lingüístic, sinó, ja ho he dit, històric-arqueològic, ciències biològiques, és a dir, totes les ciències de la medicina, etc., les ciències i la tecnologia i la filosofia i les ciències socials. Més, i ara aquí no us cansaré perquè n'hi ha un munt, totes les societats filials. Les societats filials, us diré la primera, perquè veieu l'àmbit, Amics de l'Art Romànic, la del mig és Societat Catalana d'Ordenació del Territori i l'última és Societat d'Història de l'Educació dels Països de Llengua Catalana. Com podeu veure, tenim un ventall de societats filials amplíssim que abasten tots els àmbits del coneixement i al final totes aquestes persones que pertanyen a aquestes societats filials o a les seccions hi poden acabar dient la seva, és a dir, que les paraules amb més o menys encert acaben sent beneïdes per un munt de gent experta en diferents àmbits del coneixement. Amb el doctor Martínez, intentant doncs, establir aquesta tradició, quantes vegades l'hem de fer aquesta tradició del beat Ramon Llull perquè sigui tradició? Perquè sigui tradició, tres vegades. Tres, doncs vinga. Per tant, ja engeguem amb la primera. La primera pedra. Avui hi posem la primera pedra de que el beat Ramon Llull hi faci més que nosaltres. Exacte. Molt bé. Doctor Martínez, com es proposen les paraules que entren al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans? Bon dia. Em sentiu bé? Sí? Bé, home, no, normalment les propostes poden venir de diverses fonts. Pot venir del públic usuari, dels parlants de la llengua catalana, que veuen el diccionari, veuen que una determinada paraula que coneixen no hi apareix, o volen proposar un canvi de definició. Poden ser persones individuals, a vegades ens han arribat propostes d'associacions professionals, associacions de mena molt diversa, fins i tot de col·lectius vinculats en determinades reivindicacions socials. Això des de fora de la societat. Ens han arribat també propostes des d'altres acadèmies, d'empreses concretes. Una font molt important de propostes provenen dels mateixos membres de l'Institut d'Estudis Catalans, molt prioritàriament de la filològica i de la mateixa comissió. A més, l'Institut va obrir, no sé si fa ja 5 o 6 o 7 anys, les acadèmies obertes. No? 7 anys. 7 anys ja. Calculava que la cosa anava per així, no? Les acadèmies obertes dels ensenyants, la dels escriptors i la dels mitjans de comunicació, que aglutina correctors, persones professionals en el coneixement de la llengua. Ens fan arribar també, una de les seues funcions és precisament aquesta, de fer-nos arribar propostes per a la millora del diccionari. Perquè heu de saber, jo no sé si així es diu, però al País Valencià sí que ho diem, això d'una obra que és l'obra de la seu, no? Suposa que és general, no? És que tots parlem la mateixa llengua, eh? Doncs és una obra molt gran, la configuració d'un diccionari. En realitat no s'acaba mai. És un gran exercici d'humilitat per als que ens hi dediquem. Per què? Perquè quan s'acabarà? Probablement no l'acabarem mai, perquè l'hem d'anar millorant perquè la societat anirà canviant i el diccionari ha de respondre a aquestes necessitats. I llavors, quan ens arriba una paraula, sí, quin camí fa? Bé, ens arriba la proposta, molt sovint canalitzada a través de les oficines, on ens arriba directament. M'han arribat directament al meu correu, per exemple. No? Uh-huh. Normalment això passa a les oficines lexicogràfiques. Les oficines lexicogràfiques elaboren un informe. Hi ha informes, en recorde, de memorables, que han tingut 20 pàgines d'informes. I són informes molt sòlids des del punt de vista lingüístic, que pot afectar qüestions de fonètica per veure això com s'ha de pronunciar i com s'ha d'escriure, d'etimologia, de presència real en l'ús social, l'àmbit territorial, l'abast territorial que té el mot, la tradició històrica que té el mot. Són informes molt, molt ben fets, depèn de la paraula, evidentment, però n'hi ha de molt aprofundits. Ens passen aquest informe a la comissió de lexicografia, per a prendre una decisió. Uh-huh. Sí, correcte. Allà s'estudia i no és que arribem a tenir discussions d'aquelles molt acalorades, però us puc ben assegurar que hi pensem molt i reflexionem molt abans de prendre una decisió. Hem instaurat un sistema de treball que, si vols, després ja en parlem. Potser no cal, perquè tampoc no...
Vam entrar en tantes intimitats. I el procés ja l'ha descrit Magí en la introducció. Normalment, quan ja pren una decisió la comissió, això ha de passar al ple. No basta la No ens barallem perquè som gent de pau, però, sí, home, sí, però tu però saps que... Discutim molt, sí. Aquest any hem fet dues actualitzacions. En vam fer una al març i ara aquesta al novembre, que és efectiva ja, el que ara exposarem algun tastet i després ho podeu tenir amb el dossier que us repartirem. En conformen dues, és a dir, no ens sembla que cada vegada que fem una actualització haguem de fer una roda de premsa, per això ho centralitzarem un cop l'any. Però, per altra banda, sí que les fem, les actualitzacions, perquè considerem que conforme tenim, tal com tenim feina feta, doncs és bo que ja estigui disponible per tothom, perquè si diguéssim, no, fins al novembre de l'any que ve no tocarem el diccionari, no. Tal com tenim material nou, el anem incorporant. Això vol dir dues actualitzacions, tres actualitzacions alguns anys, i per això avui veurem algun tastet del març i després veurem les que hem incorporat ara. De les paraules que hem tingut, te'n recordes d'alguna que ens hagi donat algun problema, algunes discussions més llargues o més abrandades, doncs? N'hi ha bona cosa. I a voltes són mots que dius, i això? Per què us ha fet discutir tant? Doncs sí, ens ha fet discutir molt. No? Recorde, vam tenir una tanda molt, molt llarga, em sembla que ho exemplificaràs després, no? Sí. De participis que han passat a ser adjectius. Això ja és un motiu de discussió. És a dir, perquè si és un participi, basta posar el verb en infinitiu, és la convenció que tenim en ortografia per a representar lexicogràficament els verbs. Doncs, determinar si efectivament ja ha fet el pas de transcategorització cap a l'àmbit de l'adjectiu es va resoldre a través d'uns criteris que van elaborar les oficines. Però clar, sovint la cosa s'ha de mirar d'encaixar a cada cas. I recordo el cas d'apartat. Recordeu? El vam discutir, si no m'equivoco, en tres sessions diferents. Sí. Veritat? Sí, tres sessions diferents. Perquè clar, és el participi del verb apartar. Fins aquí tot molt clar. Molt clar, molt bé. Però clar, el problema era un lloc apartat. Un lloc apartat. Què ocorre en un lloc apartat? Clar, és un lloc... Què vol dir un lloc apartat? La primera cosa és intentar definir què volia dir això. Si ho veieu, el verb apartar pressuposa, i així em posa una miqueta cognitivista, perquè pensa que serà útil. El verb apartar implica un esquema d'imatge, una representació abstracta de separació, és a dir, d'un centre i una perifèria, o d'un tot i una part. El que faig és que agafo un tot, d'un tot en trac una part. Metonímicament hi ha una inferència que fa que si jo d'un tot prenc una part, establisc una distància entre el tot i la part. Però clar, sovint no és el tot exactament. Per exemple, es van posar en un lloc apartat. Els nuvis es van posar a festejar en un lloc apartat. Què vol dir un lloc apartat? Alguns membres pensaven que volia dir que no els veien. Clar, però és aquest un tret definidor? O és una conseqüència, és una inferència del fet cultural, del coneixement que tenim sobre quan algú es posa en un lloc apartat. I una casa en un lloc apartat, la posen allà perquè no la hi vegen, o simplement és que és apartat perquè està lluny d'un centre, que poden ser els mitjans de comunicació, les vies de comunicació. Això ens va portar un debat important per arribar a els tècnics així presents se'n deuen recordar perquè ells van haver de fer i refer i recontrarrefer, com allò que se'n diu de la faena del matalafer, fer i desfer. No? Per a tres ocasions el tractament del mateix molt del bé. Mateix mot. Ara veurem. Ja veieu, sempre intrascendent. Doncs no, va tenir una tendència important. No? D'altres mots que poden ser més emblemàtics, més importants, no va ser tan complexos de definir. Van passar més ràpid perquè ja era més clar. No? Sí, el contingut semàntic era més clar, la categoria gramàtica era més cara. I quantes paraules tenim en cua esperant a ser en aquest purgatori d'entrar abans al diccionari? Ai, moltes. Moltes. Moltes, i això té una part positiva. L'ampolla és mig plena, no? Mig plena. És positiu. Per què? Perquè vol dir que la llengua és viva. Els parlants, no sé si creen, però senten la necessitat de denominar. Tenim una font de mots per resoldre que ens ve
Aquesta cada vegada és més petita, ens ve de les novetats que s'han incorporat en lèxiques i fraseològiques i gramaticals que tenen conseqüència per al diccionari, que s'han incorporat en la GIEC, en la nova gramàtica de l'Institut dels Catalans. Per sort, això ja en queda molt poc. Són dues obres de referència i no poden estar una contra l'altra o dir coses diferents, no? Però sí, en tenim moltes vinculades amb propostes dels mateixos membres, propostes, com us deia, propostes que ens venen de l'exterior, però fent tota la feina que podem, us ho ben asseguro. Doncs comencem amb, veient alguna de les paraules. La secció filològica incorpora avui 49 paraules noves i 193 modificacions en paraules ja existents. Aquestes modificacions acostumen a ser ampliacions, però també hi ha reduccions, o bé això, modificacions. Al març n'hi vam incorporar 51 paraules noves i va haver-hi 46 modificacions i tot plegat, com diria l'enyorat Tino Romero, de la bonita quantitat, de 100 paraules noves i 239 modificacions l'any 2021. Del març, per exemple, per fer un tastet, tenim animalisme i animalista, moviment que propugna la defensa dels animals i a partir d'això, doncs, evidentment, l'adjectiu, però també, com a segona excepció, fixeu-vos que tenim l'artista especialitzat en la representació d'animals, que també és un animalista. Vam incorporar distopia, ja teníem distòpia, que és un terme mèdic, la col·locació d'un membre en el cos que no es troba on hauria d'estar, i en canvi distopia, que és aquest concepte que ens prové de la ficció, no? Del món de les novel·les, de les pel·lícules, dels jocs, concepció imaginària d'una societat organitzada de manera opressiva o totalitària. I la quinoa, us agradarà o no, però l'hem de tenir al diccionari. També hi va haver una tongada important en les modificacions del mes de març que va afectar els noms dels països. Els noms dels països, evidentment, no surten en el diccionari, els noms propis dels països, però sí que hi surten els gentilicis i també altres definicions, com ara aquesta que tenim aquí posada, de burgmestre, que fa referència, diu, primer magistrat municipal en les ciutats d'alguns països com Alemanya, Suïssa, i deia Holanda, i ara diu Alemanya, Suïssa o els Països Baixos. I en el cas de neerlandès, doncs el mateix, natural d'Holanda o dels Països Baixos, ara ja només diu natural dels Països Baixos. Hem desestimat la denominació Holanda. I en el cas de franc, que és una moneda, com sabeu, una unitat monetària, doncs no ha canviat els països d'on és la moneda, però sí que hem canviat la manera de nomenar aquests països. Ja no és Burundi, Congo, Costa d'Ivori, Txad, etc., sinó Burundi, el Congo, la Costa d'Ivori, el Txad, etc. Això, explica'ns una miqueta, Josep, si us plau, com va funcionar la cosa dels països. Sí, dins la filològica hi ha diverses oficines que s'ocupen de parcel·les vinculades en la llengua. N'hi ha una de molt important, que és la que té a veure amb la nomàstica, els noms propis, no? Aleshores, hi havia un magne projecte de revisió del nomenclàtor internacional. Aleshores, quan es va aprovar aquest nomenclàtor, o una de les tongades d'aquest nomenclàtor, això va tenir conseqüències per al diccionari. Com bé has dit, el diccionari no és una enciclopèdia, és un diccionari de la llengua general. No hi ha una entrada per a, no sé, el xat. No? Però ja veieu que els noms dels països apareixen en determinades entrades. Va caldre extraure del diccionari, això és feina que van fer les oficines, totes les entrades, tots els articles en què hi havia aquests topònims. I es va regularitzar, per exemple, com a conseqüència d'aquest nomenclàtor, l'ús de l'article. Vam advertir que al diccionari hi havia països que unes vegades apareixien en l'article, altres vegades sense l'article. Aquesta va ser una feina important. El nomenclàtor també preveu que a voltes és optatiu l'ús de l'article o no. Però en els casos en què això era clar, que hi havia d'haver article que és com aquest que tenim així, es va plantejar. I efectivament, també ens va donar molta feina i moltes discussions, perquè afectava qüestions de tipus enciclopèdic, fins i tot en les definicions, no? I posar la fita entre la informació enciclopèdica i la informació estrictament lèxica no és gens fàcil, no? Però sí, va ser una feina molt interessant de fer. Vam canviar
Això ja hem desestimat ja Holanda, oficialment, sí, com a nom del país. Sí. Sí. Hem desestimat, bé, algunes repúbliques centroamericanes, del Congo també, les hem adequat al nom oficial actual. És a dir, que tot això és feina que el diccionari, evidentment, ha d'anar incorporant. Sí, Holanda i holandès, holandès ha quedat com a varietat del neerlandès. I Holanda, és que aquí fem una metonímia una mica estranya. Clar, no, no l'hem tret, holandès. No. Holandès hi segueix sent-hi perquè la gent ho diu, i no podem anar en contra del que la gent diu. Però diguem que afinem més en el sentit, diguem-ne, del que pertoca en aquests casos, no? Que és més proper, s'acosta més al que als noms oficials. Veiem ara de les que s'incorporen avui, que ja les teniu disponibles en els mòbils, en el diccionari del mòbil, o si el consulteu pels ordinadors. Aquestes dues, evidentment, no cal dir-ho, la Covid i el coronavirus. La Covid com a malaltia, i per això finalment vam decidir que fos en femení, i el coronavirus com a virus, i per tant masculí. Pel Covid, deixeu-me explicar que fins i tot va haver-hi moments en què algunes persones consideraven que no l'havíem d'introduir perquè passaria. I dic, Déu-nos un guard, dic, d'aquí tant de bo que passi ràpid, eh? Però quedarà, és a dir, pot passar ràpid, però ens en recordarem bastants anys, no? Explica'ns la culleradeta, perquè la trobo entranyable. Quantitat d'una substància alimentària, medicinal, etc., que cap en una cullereta. Es pren el cafè amb dues culleradetes de sucre. Això que sembla una bestiesa, sí, resulta que, esclar, és un substantiu, no? Sí, és la cosa dels diminutius, eh? Sabeu que el diminutiu no solament és la cosa en petit, sinó que sovint passa també la diferència entre masculí i femení, no? Que poden referir-se a realitats diferents. No? Aleshores, clar, a partir de cullera generem el derivat que oculta la metonímia, no? Que és el contingut del continent. No? És el, sí, que cap en una cullera, però clar, en quina cullera? En una cullera menuda, en una cullera petita. No? Bé, no va ser massa complex de provar, perquè sí que ho veiem que hi havia un contingut semàntic diferent del que és una cullerada. Si vas al metge i et diu un xarop, una culleradeta, no se t'ocorre corregat prendre la de sopa, la de sopa o un cullerot. No? Seguim. Sí, aquesta és molt interessant. Sí. Explica'ns-la. Sí, home, Espartinar. El DIEC és un diccionari de tota la llengua catalana. I tenim un buit en aquest verb bàsic, un verb important, és d'aquelles coses de la vida quotidiana, forma part del vocabulari bàsic d'una varietat de la llengua catalana molt important, és d'aquelles que estan vinculades en els orígens fins i tot de l'idioma. No? És la manera com tenen la Catalunya del Nord de dir això que en general diem berenar, és a dir, la menjada que es fa després del dinar, l'àpat de després del dinar, perquè ja sabeu que a les Illes Balears, en català antic, el berenar podia ser el del matí, és això que ara anomenem esmorzar. I bé, va venir la proposta de membres de la filògica que són de la zona de... És que ells no ho diuen d'una altra manera. No, no ho diuen d'una altra manera. No hi tenien la paraula. És vocabulari bàsic. Sí, sí. És un derivat de vespre. No? Tenim aquí ara uns quants participis que abans ho has apuntat. Sí. Uniformat, per exemple, que vesteix amb uniforme, viatjat, que ha adquirit experiència i coneixements pel fet d'haver viatjat molt, i viscut, que mostra signes d'haver estat usat intensament a la vida quotidiana. Són participis que no es dedueixen directament del verb. Ens pot semblar que sí, però no. És a dir, jo m'he uniformat, és a dir, m'he posat un uniforme, però d'aquí a passar a ser un uniformat, és a dir, un membre dels cossos policials, per exemple, doncs hi ha tot un camí, no? O tot un seguit de passos que fan que aquest participi es modifiqui més enllà del que vol dir el verb original. I és aquí on vam entrar, jo no sé la quantitat, però quants n'hem entrat de participis d'aquesta mena? Molts, molts, no sé, més de 100. Carolina, sí, tu te'n recordes molts, més o menys, un centenar? Molts. Sí, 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 cap molts. A un centenar. Sí, sí, molts. Aquí he posat aquests tres exemples,
perquè veieu, per exemple, una persona viatjada, no? Una persona viatjada no vol dir una persona que viatgi, no? És una persona que ha viatjat molt, per tant, el significat original del verb doncs, ha canviat, i en el cas de viscut també. I amb els exemples és clar, no? Una casa molt viscuda, la fusta brunyida d'un moble viscut, o és una dona més viscuda i més hàbil que tu. Aforament, evidentment, en els moments que corren doncs, també ens hem vist. Fixeu-vos que els sentits originals d'aforament no tenen res a veure amb els que els estem donant ara, i per tant hem hagut d'afegir aquesta última excepció, la 2.3, nombre màxim autoritzat de persones que es pot admetre en un local públic en un moment determinat. L'aforament de la sala és de 600 persones, s'han venut totes les entrades que permet l'aforament. Amb algú ens ha passat una cosa semblant. Algú és alguna persona, una persona qualsevol indeterminada, però resulta que estem fent servir algú amb uns sentits que no tenen a veure directament amb aquest sentit. Tenen altres matisos, no? Com ara una persona concreta, d'identitat no precisada. Aquell noi li recordava vagament algú. Vindré amb algú que tu també coneixes. Aquest algú no és el de la primera excepció. I tampoc una persona important. Es creu algú només perquè té diners. Aquest sentit d'algú no el teníem recollit i també, evidentment, calia incloure'l. En el cas de ballar, ara tenim dos termes vinculats a l'economia, que són ballar i bonança. Fixeu-vos que són dos termes, dues paraules que han adquirit un sentit, en aquest cas, diguem-ne, econòmic. No? Un resultat, una quantitat, mostrar-se oscil·lant entre dues opcions. És a dir, ha adquirit un sentit figurat que no tenia. L'escó que balla podria alterar la majoria al Parlament. Aquest sentit no el teníem recollit. I en el cas de bonança, en la tercera excepció que hi hem afegit, prosperitat econòmica. El país travessava un període de bonança. Fins ara només es referia a la meteorologia, a l'estat tranquil de la mar, en el primer cas, o al temps bo de temperatura suau, serè i tranquil. Ja hem introduït, amb aquests, que és un tast, evidentment, hem introduït alguns sentits figurats, no? O sigui, sentits figurats que al final acaben moltes vegades apartant els sentits rectes, no? Sí. Com? Què pinxa això? Ah, ja diu raó. Sí, això és... Em sembla que el Diec ja vam llevar allò de... No sé què passa, sí, ara? Ah, està sortint una màquina, sí, no t'espantis, sí, no t'espantis. No és un miracle, simplement és que surt. La màquina que treballa. Molt bé, gràcies. Em sembla que el dia que ja vam llevar allò de sentir figurat ho vam llevar, em sembla. Sí. Que això, els diccionaris més antics ho feien servir i la semàntica més antiga ho feia servir perquè hem descobert que ni per a la ment, ni per al procés de construcció del significat, aquesta distinció és real. No? Perquè els sentits, allò que s'anomenava figurat, en realitat són projeccions de caire metafòric o metonímic d'un sentit originari, no? Un sentit habitualment més vinculat a la realitat. No? Tenim la llengua plena de fenòmens d'aquest tipus. Si voleu, us en poso un d'exemple. No? Puc? Sí, sí, però un. Molt bé, un. No és meu. Els periodistes tenen feina. És de Joan Coromines. No? Qui diria que enyorar és un sentit figurat d'un altre verb, del sentit del verb originari, ignorare. És a dir, ignorar és no saber. A partir de la idea de no saber, hem generat un sentit figurat que és enyorare. Això és una generalitat de la llengua catalana que després va passar a la llengua espanyola. D'aquest color, jo diria que la meitat del diccionari és així. Per tant, és un fenomen molt, molt, molt habitual. No? I aquest, mira, ja va bé. Comparar la metàfora de l'economia en el temps és, observeu, a les qüestions atmosfèriques, és molt corrent. I és un focus per a entendre, per a representar-nos conceptualment què és això de l'economia. La clatellada, una altra que ha adquirit un significat figurat. Teníem la clatellada, que era el cop de mà al clatell, clar. Però ara ja la diem, fet de cobrar algú una quantitat de diners excessiva. A l'hora de pagar ens foteren una bona clatellada. Fixeu-vos que està etiquetat com a popular, aquest pop que hi ha aquí no és un pop a la gallega, sinó que és de popular, i per això precisament en l'exemple hem fet servir aquest llenguatge col·loquial. A l'hora de pagar ens foteren una bona clatellada.
En el cas de còmplice, fixeu-vos com ha crescut aquesta paraula, era només com a substantiu masculí i femení, persona que ajuda algú a cometre un delicte, i clar, què passa? Que ara som còmplices per preparar una festa sorpresa, per exemple, o tenim actituds còmplices amb els companys, amb els amics, que no estan en cap moment cometent cap delicte. I en canvi som còmplices, és a dir, que aquest sentit recte de cometre un delicte amb algú altre, doncs ha quedat, continua sent un terme que es fa servir en l'àmbit del dret, lògicament, i en l'àmbit de les novel·les negres, però en canvi tots aquests altres sentits figurats. Les dues amigues eren còmplices en moltes iniciatives, a casa la meva parella és el meu millor còmplice, li clavar una mirada còmplice, somriure còmplice o la canonava sota l'ombra còmplice del plataner, són sentits que no tenen res a veure amb el delicte, pobre plataner, si a sobre fos un criminal. No? Amb complicitat, evidentment, que se'n desprèn, on les dues van paral·leles, doncs el mateix. En el cas de correu, fixeu-vos que l'entrada 3.3 de correu era el correu electrònic, ja hi era, lògicament, aplicació en un ordinador o en una xarxa de diversos usuaris per mitjà de la qual es poden enviar i rebre missatges personalitzats, però aquest correu electrònic ara el fem servir per dues coses, tant el fem servir pel sistema com el fem servir pròpiament pel missatge. O sigui, jo t'envio les coses per correu electrònic i per correu electrònic t'he enviat un correu electrònic. I en tots els casos, tant en el primer cas del sistema com en el segon cas del missatge, aquest correu electrònic és un correu. Que per això l'entrada 3.4 de correu electrònic remet directament a correu, que és, al final acabarà sent l'únic correu que coneixerem, perquè arribarà un dia que els correus de paper desapareixeran. En el cas de ferro, i hem afegit el corrector dental, que no la teníem, els ferros, una nena que du ferros, i com a corrector dental, que tampoc la teníem, no és que corrector no existís, sinó que només era molt llarga l'entrada de corrector, i hem posat l'entrada quarta amb el corrector dental explicant, és a dir, els ferros remeten al corrector dental, i en el corrector dental és on expliquem de què es tracta. En aquest cas, floreta, paraula falagradora que hom adreça a algú, tradicionalment a una dona, lluant els seus atractius. Això s'ha convertit avui, en aquest moment tan líquid i fluid i de totes les maneres, doncs, paraula falagradora que hom adreça a algú, lluant els seus atractius. Això és una cosa que hem treballat molt també, no? Amb definicions, amb exemples, sí. D'intentar donar visibilitat, d'intentar, no, si vols fer una petita... Sí, té a veure en una cosa que es deriva també del mateix acte en què ens trobem, no? I de la necessitat de connectar el diccionari amb la societat, els canvis sociològics que estem vivint, el diccionari ja ha d'estar atent. No? I clar, la presència de la discriminació per gènere al diccionari, home, el diccionari és hereu d'un procés històric. Ara aquesta qüestió, afortunadament, en la societat ha arribat a analitzar-la i a veure que això és un element important, i efectivament, per exemple, quan seleccionem els exemples intentem que hi hagi la variació, no? Masculí i femení en els exemples, i en aquest cas tot allò que pugui resultar discriminatori intentem evitar. Mm-hmm. Penseu que l'any 95, que quan es va fer el DIEC 1, dic bé, ja es van canviar totes les definicions que deien bomber, sí. Home, que tal, ja tothom va passar a ser persona, tant i així d'aquesta manera englobava masculins i femenins, estem parlant de l'any 95, estem parlant de fa 26 anys. Bé, la reticència, que també és una altra paraula que ha canviat, que ha ampliat el seu sentit, amb l'actitud de reserva o de desconfiança, això no era el sentit original, però evidentment és un sentit que s'està imposant tant que fins i tot ha passat a ser el primer. Fixeu-vos que aquest sentit nou que hem introduït per reticència no el teníem i ha passat a ser el primer perquè avui reticència es fa servir molt més amb aquesta actitud de reserva de desconfiança que no pas l'acció de callar una cosa en allò que un diu deixant-la però entendre o la figura retòrica que consisteix a deixar incompleta una frase donant però entendre allò que es calla.
Avui reticència és molt més l'actitud de reserva o desconfiança i, per tant, no només hem introduït aquesta excepció que no hi era, sinó que, a més, l'hem col·locada la primera per una qüestió d'ús. I aquí tenim, ja pel final de la presentació, unes quantes frases fetes, unes quantes locucions que ja hem introduït. Si ens vols explicar per què, perquè algunes, evidentment, són molt conegudes, però no hi eren en el diccionari. Deixa'm primer que les ensenyi les que hi ha. Sí, sí. Avall que fa baixada, cada dos per tres, d'una hora lluny, amb dos sentits, d'una gran distància o de seguida i amb gran claredat, l'hora de la veritat, el moment decisiu, sol com un mussol, a sou, contractar a canvi d'un salari, o com a locució adverbial, a canvi d'un salari, també. I suor freda, que és una locució, un sintagma que es fa servir cada vegada més, que és la suor acompanyada d'una sensació de fred i d'esgarrifances que es produeix en estats patològics o d'angoixa. Em sembla que no n'hi ha cap més exacte. Explica'ns per què, per què necessitem tenir aquestes locucions. En principi, hi ha, en aquests casos, hi ha una motivació molt concreta i és que deriven de les novetats que s'incorporen a la GIEC. O sigui, la GIEC és molt rica. La gramàtica. La gramàtica, disculpeu. La gramàtica nova de l'Institut d'Estudis Catalans és una gramàtica molt, molt rica en exemplificació i també en l'aspecte vinculat a la fraseologia. Aleshores, s'ha fet una anàlisi molt detallada de què hi ha de nou a la GIEC que no és el DIEC. I us dic que a des em sembla que m'hi he referit, que estem acabant aquest procés, no? de posar les dues obres definitivament d'acord. Aleshores, com que la GIEC incorpora molts elements fraseològics, hem mirat quins podrien incorporar-se també al diccionari, perquè són d'ús corrent, perquè en una situació de contacte lingüístic en el que vivim, de la mateixa manera que el lèxic sol està condicionat per l'evolució de l'espanyol o de l'anglès, des del punt de vista de les formes lèxiques i del contingut, del significat, està passant-nos el mateix, això provoca interferència lèxica o interferència semàntica, està passant-nos molt semblant també en la part fraseològica. És important que el diccionari tingui una representació notable, és a dir, almenys la més usual per a un usuari mitjà de la llengua. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Josep. Fins aquí la nostra presentació. Ara obrim el torn de preguntes pels periodistes, els que hi ha aquí a la sala, si hi ha algú que en tingui alguna, que aixequi la mà, i si no, suposo que potser entrarà alguna pregunta. Sí, evidentment els que sou aquí a la sala i sou convidats a fer preguntes o intervencions, però per trencar el gel tenim tres preguntes de la Montse Camps, de Catalunya Ràdio. La primera, que és, jo diria, per tu, Magí, és bastant concreta. Les introduccions són només el DIEC en línia, oi? Entenc que vol dir que no estan impreses. Sí, sí. Sabem que els diccionaris en paper és una cosa que està passant a la història, no? com dèiem abans, els correus, no? El correu en paper. I això ens permet fer aquestes actualitzacions, dues, tres, tant de bo poguéssim fer-ne una cada trimestre. És en línia i de moment no ho sé si es tornarà a editar un diccionari en paper. Suposo que de tant en tant se'n farà algun per deixar-ne testimoni, però de moment tot és en línia. I d'accés gratuït i gràcies, deixa'm-ho dir, a un bon patrocini de la Caixa. De la Caixa. De la Fundació La Caixa. I tant en línia vol dir tant a l'ordinador com des de l'aplicació de mòbil, que té un ús molt, molt sovintejat. La segona pregunta que jo adreçaria en Josep Martínez, podeu explicar una mica més si va costar molt el procés d'introduir la paraula Covid en el diccionari, o en tot cas, si va costar o no, si hi ha algun detall al respecte d'això? No especialment. Es va fer un informe notable, important, per part de les oficines. La decisió es va prendre sobre la base d'aquest informe. L'informe incloïa l'origen del terme, l'arrelament del terme, la possible variació, els problemes que pot plantejar des del punt de vista gràfic i de representació lexicogràfica. La dificultat més grossa pot ser... El gènere? Ah, sí, això ho vam discutir en dues... Vam dubtar si acceptar els dos gèneres o només un, però clar, per coherència, recordeu-vos en la sida. Per què diem la sida? Perquè és la síndrome. Sí, doncs això, doncs si és una malaltia, de si és malaltia, doncs la Covid. Em semblava que era molt, molt coherent.
Ha passat en altres casos, malalties noves. La meva àvia sempre havia dit el grip, sí, perquè ja l'havia viscuda. Sí, sí. Ara diem la grip. No hi havia una marca específica, aleshores havia funcionat en el grip, la grip. Així vam prendre decisió en aquesta línia, no? Però la dificultat possiblement més grossa, si és que es pot dir així, era la definició que no fos excessivament tècnica. És tècnica, però que no fos excessivament tècnica perquè no és un diccionari d'especialitat. I així sí que ho van sospesar força. És un diccionari d'ús general. Exacte. I llavors ha de donar una definició, diguem-ne, planera dins dels límits. Sí, l'usuari ho ha d'entendre com més ràpidament siga possible, no? El primer cop d'ull, si pot ser. Molt bé. Una tercera pregunta de la Montse Camps. Després en tinc més. Vull dir, per si els que sou aquí teniu algun al cap, feu algun senyal, també. Demana a nivell genèric, qualsevol de tots dos, ateses les últimes dades sobre l'estat de la llengua, aquestes introduccions demostrarien que el català, malgrat tot, segueix ben viu? Quina valoració en feu? Home, pregunta el català orientada. Segueix ben viu. Tenim molts símptomes de moltes menes, però el català segueix ben viu, segueix ben actiu. En alguns àmbits té una força inqüestionable, en d'altres va més coix, però nosaltres hem de seguir fent la feina, és a dir, la llengua va endavant, apareixen noves paraules, apareixen nous usos i nosaltres no ens podem aturar amb res d'això, al contrari. Jo penso que des del punt de vista lingüístic la llengua no té cap res que la pugui fer anar malament. Després ja els àmbits socials i de més, és una altra història. Puc dir una cosa? Sí, i tant. Mireu, jo veuria, estic en la mateixa línia del que heu dit, però observeu, per què hem introduït novetats? Perquè hi ha necessitat d'introduir novetats. Només les llengües en una situació de postració, els usuaris no tenen la necessitat de renovar aquest diccionari. És a dir, hi ha aquesta idea de... Jo vaig fer l'EGB i m'explicaven allò de teoria de conjunts, la correspondència biunívoca d'anada i de tornada en la realitat. Si no hi ha necessitat de dir les paraules en català, no cal que el diccionari canviï. Mireu-ho des d'aquesta òptica. Aquesta òptica és un símptoma important de vitalitat social de la llengua. Molt bé. Hi ha una pregunta també a la sala. El fem passar davant d'algunes preguntes més que tinc a través del Zoom. La primera, més general, és la presidenta d'aquesta institució ha exposat diverses vegades que el català normatiu té un dèficit de català col·loquial. Té un dèficit seriós d'usos i paraules col·loquials que no són normatives, que estan en el diccionari descriptiu. La diferència entre el normatiu i el descriptiu és de 40.000 entrades, que no és cap broma, i la pregunta és, teniu alguna estratègia de cara al futur per al català col·loquial? Perquè aquí veig que aneu fent, diguem-ne, introduccions d'entrades, una mica tot barrejat, termes amb català col·loquial, amb paraules de lèxic comú. Si hi ha alguna estratègia per resoldre aquest dèficit en un període raonable de temps de 4, 6, 8 anys. Això per una banda. Ja per qüestions... Enric, contestem una per una. Sí, el que tu creguis. Jo et diria que la resposta és el diccionari descriptiu, precisament. És a dir, dins del web de la secció filològica hi tenim un munt de diccionaris i un que jo penso que és un projecte extraordinari que s'ha fet durant 30 anys, és aquest diccionari descriptiu amb milers, no sé quantes n'hi ha, 130... No, 100... Sí. 100... M'ho vas demanar tu i jo t'ho vaig dir, 100... però jo no me'n recordo. 110.000. És a dir, que això és la resposta. Per als entesos, està molt bé que hi hagi un diccionari general i que hi hagi un diccionari descriptiu en el sentit de dir un diccionari d'ús, que al capdavall és el que és. Dins del diccionari general hi anirem introduint les que ens semblen que són més, que tenen més pes, que tenen més ús, que tenen més cobertura territorial també, perquè hem de tenir en compte l'extensió geogràfica dels termes, però mentrestant són allà i els podem fer servir. És que encara que no hi fossin, les podríem fer servir les paraules, però hi són i estan sota l'empara del web de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Sí, el que passa que no és tan senzill. Molts, diguem-ne, usuaris de la llengua desconeixen l'existència del descriptiu, no té una presència física perquè seria immens i això fa que la gent
diguem-ne, consulta el normatiu i para de comptar. De manera que una campanya de difusió del descriptiu i de, diguem-ne, aprofitar i usar el descriptiu en la seva justa mesura, sí que els animo a fer-la. Llavors hi ha coses molt concretes del que ho has posat. En prenem nota. No entenc la coma de avall coma que fa baixada. No entenc aquesta coma quin sentit té, perquè avall que fa baixada és l'antònim de amunt que fa pujada i ho expressem sense coma, en tots dos casos. Sola com un mussol s'han deixat en tots els respectes. El femení, sola com una mussola, que és popular, creat a partir de sol com un mussol. I ja que volen, diguem-ne, remarcar el paper de la dona i del gènere femení en el diccionari, hauria estat bé que tingués presència. Hi ha una cosa més, una pregunta més exactament, dues preguntes. Covid, la fonètica que vostès proposen, perquè també és important pels orientals, i després una pregunta al Xavier Bosch, ja que és aquí present. Pel que fa a l'esport, quan érem petits dèiem uniforme i uniformat, i dèiem l'uniforme del Barça. I veig que a uniformat hi ha minyones, hi ha militars, hi ha no sé quanta gent més, i aquest uniforme esportiu, que era el més natural, de sobte es va canviar per equipació, i em pregunto per què. Bé, senyor Gomà, en tot cas, li traslladarem privadament al senyor Bosch, que tampoc no està aquí ara. Senyor Bosch acaba d'entrar. Acaba d'entrar a l'institut. Encara no sap ni on és la sala on ens reunim. Exactament. Voleu algun comentari o us trasllado? Bé, jo he pres nota de tot el que ha dit, promoure l'ús del diccionari descriptiu. Vam fer un càlcul i faria, no sé si 4 o 5 coromines, si s'imprimís. És un projecte editorial impossible. Entenem que el fet que no tingui aquesta presència física també li treu aquesta projecció pública, però sí que és veritat que se n'ha de fer difusió perquè és una obra extraordinària. O sigui, és una obra d'una descripció de termes amb tots els usos, amb autors i de més, que en prenem nota, senyor Gomà, i mirarem de fer-nos més publicitat d'això. I de la vall que fa baixada, aquesta coma i a la sola com una mussola, també en prenem nota i ens ho mirem a la comissió, si et sembla bé, president de la comissió. Molt bé. Molt breu. La coma. Saps què passa? Que estic tutejant-te, disculpa. Sap què passa? Que ho sabem tots, no? Que el diccionari descriptiu s'ha fet sobre la base d'un corpus. D'un corpus molt ample, molt representatiu de la variació. La variació en tots els eixos. Diacrònica, funcional, territorial, etc. Clar, un diccionari com el DIEC, que és hereu del diccionari Fabra, no es va fer així. Aleshores, clar, la connexió en l'àmbit de la col·loquialitat del descriptiu és molt més gran que el diccionari contemporani. Ara bé, li puc assegurar que el diccionari, en la feina nostra, el diccionari descriptiu és una font constant. Per què? Perquè es dona informació directa de la realitat d'ús, no de la intuïció. Jo, per exemple, no havia sentit mai això de sola com una mussola. O sigui, no ens fiem de la intuïció dels membres de la Comissió de la Filològica. Recorrem els corpus constantment. No patis que ho mirarem si efectivament té presència en l'ús a través de la constatació del corpus, perquè a més recordeu que el corpus s'acaba en l'època de la transició política, però està en procés d'ampliació fins pràcticament a l'actualitat. Per tant, tenim connexió directa en els usos reals. La comissió farà avall que fa baixada amb coma o sense, en funció de la velocitat. Però és el que dèiem al principi, com entren les paraules, com entren els suggeriments. A través. Ara mateix n'acabem de ser presents de dos. Dues preguntes més. Dues preguntes més de Sílvia Marimón, del diari Ara. En primer lloc, em podríeu dir quants canvis hi ha hagut de qüestions de gènere? És a dir, si hi ha altres paraules, com l'exemple que heu posat de floreta, que ja no estiguin adreçades exclusivament a un gènere? No ho sé. No, ara mateix no els tenim comptats. Ara mateix no ho podia. Però en aquesta remesa heu posat aquest exemple perquè és el més significatiu. Sí, és el més significatiu perquè és una modificació. Sí. En les entrades ja ho tenien en compte. És a dir, totes les entrades ja es fan i clar, això no es poden comptabilitzar perquè clar, ja quan les redactem les paraules noves ja les fem a partir d'aquest prisma, no? A partir d'aquest punt de vista. Posem els exemples alternant homes i dones, és a dir, intentant que hi hagi varietat de tot. A més, ho saben que de vegades, doncs, ei, que aquí ens falta un exemple femení, però és més aviat amb les noves. O sigui, ja és la manera de treballar, per dir-ho d'alguna manera.
Per tant, en tot cas, subratllar que aquí ha estat una modificació que ha suprimit... Vistosa, molt clara, perquè deia tradicionalment adreçada i aquesta cosa... Jo penso que és més l'esperit que hi ha ara, quan treballem, no?, en el dia a dia, que no pas les modificacions, perquè les modificacions ja s'han fet, moltíssimes ja s'han fet. I quan en detectem alguna, i si algú en detecta alguna, doncs ens ho feu arribar i en donarem prioritat. I en aquesta mateixa línia, la segona pregunta de la Sílvia Marimón és: quantes peticions rebeu a l'any per incorporar noves paraules o per modificar-ne significats? Podeu respondre, diguem, en sentit... heu donat xifres concretes de les que hem fet aquest any del 21, però això quin percentatge vindria a ser de per les peticions? Tres vegades més? Ho multipliquem per tres, per dir alguna cosa? Moltes. Peticions vol dir... concretes, de persones concretes o d'institucions... Sí, com ara el senyor Gomà, que us ha dit la mussola, per entendre'n seria, no? Això no ho sé, però enguany n'hi deu haver un centenar ben llarg, veritat? De peticions. De peticions concretes, perquè hi ha persona que ens n'envia una llista, des de termes d'orografia... Un centenar, però penseu que moltes de les que s'han fet d'ofici, no a proposta, sinó revisar tots els participis, revisar totes les entrades on hi havia algun país esmentat, és a dir, revisar que la gramàtica i el diccionari no tinguin contradiccions, és a dir, són coses que s'han fet d'ofici, no tant a partir de propostes. I clar, no, i que potser també... una petició pot obligar a revisar tot un àmbit. L'efecte del dòmino és... Primer la mateixa paraula amb substantiu, adjectiu, etc., i després altres paraules, evidentment, de la família o vinculades. Vam rebre fa poc una petició per modificar, era la definició de multilingüisme i plurilingüisme. Clar, que també hi són. També hi són. Doncs què va provocar això? Que haguéssim de revisar tota la família. Tota la família lèxica la vam haver de revisar, veure si estaven definits de la mateixa manera i l'aspecte que volíem concretar, si estava igualment reflectit en els altres casos. És l'efecte dòmino. Sabeu la metàfora de la xarxa? Una mica és això. Toques un nuc i se'n ressent. Hem tocat monolingüisme, bilingüisme, trilingüisme, multilingüisme, plurilingüisme, totes aquestes les hem tocades, sí. Al respecte d'això, hi ha alguns diguem, espectadors que estan intervenint fent consideracions que no són estrictament preguntes, només en diré una perquè pot semblar una petició més aquesta del senyor Antoni Perulles, que ens diu: en el món de la pagesia esmentava floreta com a referent de trobar un objecte ben treballat artesanalment a moda de peça de museu. En tot cas, sempre que parlem de paraules, tothom aboca a moltíssimes coses. Estem arribant per temps, diguem, al final de la conferència. Ara hem de fer una pregunta clàssica en una sala, que seria: alguna pregunta més? N'hi ha una? Doncs, sisplau. Que no heu respost a la pregunta sobre la fonètica, té raó. Sí, endavant. Sí, això precisament abans de la presentació, abans de la qüestió de l'aprovació de l'entrada o no de Covid al diccionari, el que sí que vam parlar va ser de la fonètica, te recordes? Allò dels dialectes que fan la neutralització, que diuen Covid. Això és Covid. La Covid, els que no ho fem, català occidental, Covid. D'acord? O sigui que emetem la doble solució. Refereixes a això? Sí, és el que ha preguntat. És el que ens va passar amb euro. I encara moltíssims usuaris diuen euro. Diuen euro, són orientals. Tot i ser oriental, El que passa és que el diccionari no incorpora ni transcripció fonètica ni la pronúncia. No? Sí, l'ortoèpia. No? Sí. Covid. Es fa una pronúncia de Covid, diu el company Francesc Bombí. Sí. No aguda, sinó plana. Sí, la proposta nostra és que sigui Covid. Sí. I a partir d'aquí doncs veurem com evoluciona. A veure, nosaltres ho fixem ara, ho fixem en femení, si d'aquí un any, dos anys, tres anys no hi ha manera o la cosa va per una altra banda, doncs evidentment caldrà revisar-ho, perquè nosaltres som esclaus de l'ús de la llengua. No? És a dir que... Som notaris. Exacte, som notaris. De moment la proposta és aquesta i aviam com evoluciona. Sí, la tendència del català és a fer l'aguda. És el futbol. És el futbol. S'ha adaptat bàsquet, però, per exemple, en el llenguatge popular el que diem és un basquet, en el meu parlar, per exemple, un basquet és una capsa per taronja, per posar taronges. No? I és l'anglicisme adaptat, sempre la tendència és a fer-ho. Sí, sí. Basquet.
Molt bé, doncs si no hi ha cap més pregunta a la sala, tampoc entre els companys de premsa telemàtics sembla que no n'hi ha cap més, donem fe que aquestes han estat les incorporacions durant l'exercici 2021 i us emplacem en un acte que pot anar variant de format, però en tot cas sempre adreçat als mitjans de comunicació segur, als vols de la Diada del Beat Ramon Llull del 2022, a passar una mica de balanç de les incorporacions que ara afortunadament ja són accessibles, vull dir que ara mateix ja podeu diguem, trobar totes aquestes incorporacions al web i a l'aplicació del DIEC i que cada any repetirem aquest acte. De cara a tots els que ens seguiu, companys de premsa, rebreu el dossier i tots els que sou aquí presents us el podreu endur en paper. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins l'any que ve. Si Déu vol, no plou.